Hi, els lípids, perdó, que són molt suaus. Són els lípids de membrana. Aquests lípids de membrana, que ja hem sentit parlar molt, i que ja inclús els anteriors sempre ens diuen. La membrana plasmàtica està formada per una capa de lípids i proteïnes. Això és una cosa que tots tenim clavat ja quasi com el pa de nostre. Doncs anem a veure els lípids de membrana, qui són i quines característiques tenen. Aquests lípids de membrana jo us vaig dir ahir. Si voleu seguir el guió d'aquí, no hi ha cap problema. Jo seguiré el que hi ha aquí baix ara i faré algunes explicacions, però seguiré aquest dibuix que hi ha aquí. Perdó, això el qual així, perquè si no es fa ben estat, i és. Jo, els lípids de membrana, diré que hi ha la següent classificació. Fosfolípids i glucolípids. Si jo em poso a mirar el nom que tenen, ja m'ho diuen tot. Fosfolípids, aquells lípids que tenen en la seva molècula fòsfor, colon, àcid fòsforic. Glucolípids, aquells lípids que tenen en la seva estructura algun glúcid. No caigui en l'error de dir aquells lípids que tenen la seva molècula glucosa, no, glúcids. Anem a veure què tenen en comú uns i altres. Tots els fosfolípids tenen en comú precisament el que dic, l'àcid fosfòric. Però poden presentar dues formes. Dues formes que seran en funció de si tenen glicerol o si tenen, com us diu ahir, la esfingosina. Segons tinguin una o altra, li posaré una etiqueta davant o una altra. De manera que jo li puc posar, si tenen glicerol, es diuen glicerofosfolípids. Si tenen esfingosina, es diuen esfingofosfolípids. Repetís, puc trobar-me en llibres, en el mateix llibre o un altre, en què en vez de dir glicerofosfolípids, jo veig que posa fosfoglicerolípids, és el mateix. En vez de tindre esfingofosfolípid, vaig i veig que posa fosfoesfingolípids. Exactament el mateix. Per tant, tenim en comú àcid fosfòric. Anem a veure els glicerofosfolípids. Què tenen? Tenen glicerina. Tenen dos àcids grassos. Un àcid fosfòric, d'ahir el nom, i un aminoalcohol, que és el mateix. Un alcohol que té un grup amino, que porta nitrogen. Per tant, repetís, glicerina, dos àcids grassos, àcid fosfòric i un aminoalcohol. Si nosaltres fem els dibuix, recordeu que quan nosaltres dibuixàrem un greix neutre, un glicerol, un àcid glicèric, nosaltres el podíem dibuixar d'esta manera. Mireu, una molècula que era la glicerina, un àcid gras i un àcid gras. Tres àcids grassos. Està clar? Moltes vegades la memòria fotogràfica ens serveix molt més de record. Llavors, si em dibuixa d'aquesta manera, això seria el que recordem un àcid glicèric. Doncs un glicerofosfolípid en diuen que té, efectivament, glicerina travegada. Dos àcids grassos. Un i dos. I en vez de dibuixar un tercer, resulta que el tercer carboni, en vez d'enganxar-se a un tercer àcid gras, el que fa és enganxar-se a què creu que s'enganxarà? A un què? A un àcid fosfòric i, en la majoria dels casos, a més de l'àcid fosfòric, què se li enganxa? Un grup, un aminoalcohol.
Això és el dibuix mental que se me pot fer. Anem a veure en els dibuixos que tenim ahir on trobaríem, vegeu ara, independentment del nom que tinga, si trobeu algun lloc, algun d'estos que faria referència als que hem vist. Digo, veieu ahir el que ha acabat de posar la pissarra? Vos quadra o no això? Anem a veure si ens quadra. Mireu, el glicerol, aquí està. Recordeu que hi havia en principi un CH2OH. Eixe hidrogen, eixe OH, amb un hidrogen feia un enllaç èster amb aquest àcid gras. El segon feia un enllaç èster amb aquest àcid gras insalurar. I el tercer, CH2OH, fa un enllaç amb l'àcid fosfòric, amb l'H3PO4, que seria el que tenim de color blau. És a dir, això d'aquí seria... Està clar que seria des d'aquí fins aquí o no? Sí o no? I este que és el bàsic, normalment a l'àcid fosfòric se li sol afegir, com podeu veure, algun altre compost. L'etanolamina, la colina, la serina, i per tant, en conjunt, si li afegim això, doncs tenim ja, és que podeu veure aquí, és a dir, si a aquest base jo li afegís un d'estos, el dibuix que tinc és aquest. Això serien, com he dit, l'exemple típic de glicerofosfolípids. Glicerol, fòsfor, àcid fosfòric, més, podeu veure una colina, o una serina, o una etanolamina. Vale? Ara anem a veure com és aquesta estructura. Aquesta estructura, si em fixe, té una part hidròfoba i una part hidròfila. La part hidròfoba ja la tenim tots clara, és a dir, està claríssim que els àcids grassos seria part hidròfoba o no. Els àcids grassos seria hidròfoba o no. Sí o no? Sí, no? Fuig de l'aigua, l'àcid gras i diríem, recordeu, a nivell de glicerol, a nivell de tot això, tot el que tenim des d'aquí fins aquí baix, tot seria la part que fuig de l'aigua, la part hidròfoba, o també es pot dir lipòfila. Serien les cues apolars, repetís, hidròfobes i formades per els dos àcids grassos més el glicerol. Però la part de dalt veig que fàcilment establirà interaccions amb l'aigua, per exemple, que seria l'àcid fosfòric. Mireu que fàcilment per aquí, a nivell d'àcid fosfòric o a nivell d'aquesta estructura, veieu, a nivell del NH3+, que es pot establir perfectament bons hidrogen amb l'aigua. Per tant, l'àcid fosfòric, com podeu veure, aquí dalt diu, posa ahí, el camp polar hidrofílic comprèn una molècula polar i un grup fosfat. Com podeu veure, tant la colina com la etanolamina com la serina, totes tres són polars. Tots podem veure com tenen càrregues positives i negatives. Podem veure com la serina, que és un aminoàcid, té el COH, que pot perdre l'hidrogen i quedar carregat negativament, o el grup NH2, que pot carregar-se amb un hidrogen de més i quedar carregat positivament. Per tant, en el cas estos que teniu aquí, crec que no hi ha cap dificultat per a veure claríssimament que aquesta part és el camp polar hidròfil, mentre que d'aquí són la cua apolar i hidròfob.
sempre, la part que és hidròfoba també li puc dir lipòfila. I la part que és hidròfila també puc dir lipòfoba. Vale? D'acord? Ja tenim clar quins són les molècules anomenades glicerofosfolípids. Vale. Diu, mira aquí i diré, així ell va dir glicerofosfolípids. Ah, i l'altre aquí és estingofosfolípids. Anem a veure qui és l'estingosina. Com podeu veure, l'estingosina ho he posat aquí perquè el llibre no estava com a tal. La vaig posar il·lustrat, i podeu veure que es tracta d'una molècula molt llarga, de molts carbonis. Si es contem, podeu veure 1, més 12, 13, 14, 15, 16, 17, de 18 carbonis, i que acaba en un grup OH. És a dir, és el mateix que he dit, que es tracta de que l'estingosina què és? Un què? Un aldehid de cadena llarga o un alcohol de cadena llarga? Un alcohol, molt bé, molt bé. Un alcohol de cadena llarga. Com que veiem que fa una espècie de L, doncs quan la divisem, per això fem aquesta forma. Ho veieu? Que té aquesta forma de L. Doncs anem a veure com eren aquestes molècules que es diuen estingofosfolípids. Ja us dic que el fer-ho del dibuixet ens pot servir molt per a després, en aquestes peces de minutets, anar recordant qui és qui. Com es pot representar? Puc fer aquesta estructura, així de llarga, aquesta seria l'estingosina. I l'estingosina, si vos fixeu, atenció, mireu aquest punt i mireu aquest punt. Mireu aquest punt, perdó, mireu aquí i mireu els dibuixets que vos donen aquí baix. Mireu, tenim una estingosina llarga, una estingosina, un àcid gras i l'àcid fosfòric. Per tant, nosaltres, si el dibuixem, podem fer estingosina, un àcid gras. Si ens fixem, ens recorda un poc l'anterior. Un àcid gras, que veureu, i aquí un àcid fosfòric. Però ahir això era la glicerina. Ara, en vez de ser la glicerina és l'estingosina, un àcid gras. Què li posaré? Com que són estingofosfolípid, què li posaré aquí? Aquí què posaré? Un àcid fosfòric. I dalt, el mateix, un aminoalcohol. Si ara me'n diuen, quina part és la que fuig de l'aigua? Cua hidròfoba. Quin és el cap que està a gust en l'aigua? L'àcid fosfòric més l'aminoalcohol. És que teniu ahir marcats en blavet. La molècula nitrogenada. Per tant, repetir, fixeu-se el que teníem aquí. L'estingosina, l'àcid gras i la colina. Ahí tenim la colina. Podem veure, la colina s'enganxarà per l'OH,
s'enganxa amb àcid fosfòric i tenim aquestes molècules, diferents molècules d'aminoàcids o de molècules amb grups amino. Vale? Per tant, ja tinc fosfolípids. Fosfolípids. Si tenen glicerina, glicerofosfolípids. Si tenen esfingosina, esfingofosfolípids. Quina és la part hidròfoba i quina és la part hidròfoba? I aquí tenim, exemples que us he posat. Una és, en el cas dels primers, dels glicerofosfolípids, la lecitina i la cefalina. Aquestes molècules, la lecitina, la podem trobar en... Busqueu a veure si ho trobeu. Busqueu a veure el que he dit, a veure si ho trobeu en el llibre en algun lloc. Lecitina, segur que l'heu pres. Lecitina de soja no l'heu pres, no? O heu sentit parlar, no? Vale? I cefalina apareix molt en les cèl·lules del sistema nerviós. D'acord? Recordeu que estem parlant de lípids que es trobem a on? En les membranes plasmàtiques. Quan nosaltres busquem aquí, fixeu-se així el que ens diu. Repeteix, si algú vol estudiar-se la nomenclatura, ho veia així, que se ho estudi tal com està aquí. I vull que estudiar conforme que ho mire conforme està en l'esquema. Aleshores que veig els exemples i fixeu-se aquí si es trobem. Anem a veure. Quan nosaltres busquem aquí, nosaltres sabem el nom que hi he posat en el llibre que seria aquí. ¿Serien els glicolípids o serien estos? ¿Vale? Bueno, no va bien. Bien. Anem a veure ara els que tenim aquí en els esfingofosfolípids. Esfingofosfolípids, esfingosina, àcid gràs, àcid fosfòric i aminocol. Els exemples, la esfingomielina, està duplicat allà, la esfingomielina. Recordeu que quan vaig fer la introducció el primer dia, us vaig dir, se'n recordeu de les beines de mielina que envolten les cèl·lules nervioses, que són cèl·lules de Schwann que s'enrotllen com si fos un cicle al voltant d'un bolígrafo? Doncs la membrana d'aquestes cèl·lules és rica en un tipus de lípid de membrana. Quin en concret? Esfingofosfolípids. Vale? Val? Per tant, ja tenim fosfolípids. Anem a veure ara els glicolípids. Anem a veure els glicolípids. Fixeu-se, us he deixat aquí en la pissarra els dos tipus que hem vist fins ara. Perquè vegem ara la diferència aquí. Els glicolípids diuen, podem diferenciar-los en gliceroglucolípids o esfingoglicolípids. Anem a veure els primers, gliceroglucolípids. Si es diuen glicero, serà perquè tenen què? Perquè tenen la seva molècula glicerina. Si tenen glicerina, el mateix. Un àcid gràs i un àcid gràs. Però ja no es diuen glicerofosfolípids, sinó que diuen gliceroglucolípids. Per tant, en vez de posar una T, què posarem? Un glúcid. I a aquest glúcid també se li pot afegir per damunt el mateix candidat. D'acord? Què paregut és fins aquí, però aquí el delta fosfòric és glúcid. Per això diuen gliceroglucolípids. Bien. Aquí tenim
En aquest exemple apareixen poc, però en cèl·lules, en membranes, de bacteris i de plantes apareixen aquest tipus de lípids de membrana. Aquí el mateix. Quina és la part hidròfila? Quina serà la part hidròfila? No diu res, no? Què seria? La part hidròfila seria glúcid i aminocor. I la part que fuig de l'aigua, la part hidròfoba, seria la glicerina i l'acida. El mateix. I per últim, els esfingoglucolípids, què seran? Esfingosina, un àcid gras, un glúcid i un amino. Com veieu, com us dic que a vegades la memòria fotogràfica, tenint en ment aquests 4 dibuixos, jo soc capaç d'ensamblar la part d'això. Fixeu-se, tota la fulla que teniu ahí llarga del tema, o 2 fulles que estan en aquest apartat de lípids de membrana, es poden resumir en aquest quadradet roig. L'únic que he de saber és quina és l'estructura i algun exemple. Exemple de l'últim d'esfingoglucolípids, els cerebròsids i els granuliòsids. En què varien un de l'altre? Que en un té potser només una glucosa o un monosacàrid i altres tenen algun oligosacàrid. Aquí podem veure, fixeu-vos també, si diuen cerebròsids, per què serà? Perquè estaran molt abundants en les cèl·lules del cervell, i l'altre en el nivell de gràfics. Si nosaltres mirem aquí en exemples d'acidal, a veure si n'hi ha, seria aquest, veu? Que els cerebròsids poden tindre glucosa o galactosa i els granuliòsids algun oligosacàrid. Igual que vam fer en altres vegades, jo us he deixat aquí crec que unes 2 animacions, per si de cas us poden servir. Ahí podeu veure que diu 2 àcids grassos, podem veure el glicerol com mitjançant 2 enllaços èsters, estan units ahí, o glicerina, podem veure un enllaç amb l'àcid fosfòric i podem veure en aquest cas l'aminocor, que se li posa la I i ja està. Llavors diu que veiem la lipidina que està formada per àcids grassos que s'esterifiquen. El tercer grup, el alcohol de la glicina, està unit mitjançant l'enllaç fosfodièster a un àcid gras, que el mateix temps s'esterifica amb un aminoàcid, en aquest cas la colina. I l'altra animació que volem veure d'aquí baix és formació d'un esfingolípid. Aquí tenim l'esfingosina, un àcid gras, l'àcid oleic, l'àcid fosfòric. Veieu com s'units i com s'units. Aquest exemple, segons el que hem dit nosaltres, l'etiqueta seria un esfingoglucolípid o un esfingofosfolípid. Què seria això? Un esfingo ¿qué? Glucolípid, ¿no? ¿Sí o no? ¿Sí o no? ¿Sí o no? ¿Sí? No. Feu aposta per fer-me sofrir, que sou. Mireu, l'esfingosina. Molt bé. És a dir, és el que
es 5-glucolípid, ¿no? Bien, bien. Es que eso voleu fer-me sofrir. Vosaltres dieu, ell nos farà sofrir un dia, d'ací poc, però nosaltres el farem sofrir molts dies. No contestar ni prou. Bien. Bueno. Bé, els lípids que hem vist fins ara, com que estan formats per àcids grassos, tots ells es podrien catalogar com a lípids saponificables si quan jo tire una sosa, tire aquí, com diem, una base de sodi o de potassi, puc trencar els enllaç estes i fer sabors. Lípids saponificables. Els lípids que venen ara serien lípids no saponificables. També lípids sense àcids grassos. Bien. D'estos, pues, tots ens sentim parlar més d'una vegada. Més. A unes vegades per a bé, altres vegades per a mal. Moltes vegades per a mal perquè el tema del colesterol sabem que pot ser perillós, els abuelos, si tenim abuelos en casa, es fan l'analítica de colesterol, els pares ja també es fan moltes analítiques de colesterol perquè saben, diuen que pot estar relacionat amb un problema de situació sanguínia amb un nivell de colesterol elevat. Tots ens sentim parlar de vitamines, vitamines liposolubles, les veurem aquí. Tots ens sentim parlar de les hormones sexuals. No? No, doncs normalment sí, però estic en alguns, no? Però de les hormones sexuals, no. Bien. Bueno, i aquí tenim el que us comentava d'aquesta molècula tan bonica, és que ara teníem el seu nom perquè ens feia guanyar alguna la paraula més llarga, enciclopentano periclofenantreno. Este seria. Diu, aquestes molècules tenen com a base el ciclopentà periclofenantreno. I sobre aquesta base, sobre aquests anells, podem nosaltres, el teu sistema o les teues cèl·lules a nivell metabòlic poden canviar, afegir i llevar algunes coses. De manera que, llevant alguna cosa per aquí, o per aquí, o per el rabo aquell d'allà que hem posat en color roig, jo puc anar, diríem, canviant alguna cosa i tenint una mateixa base, afegint o llevant diferents grups funcionals, puc fer que tinga molècules molt diferents. Bien. Aquí, esta que podem posar, esta seria, fixeu-se, que diu, això ja ho veuré després, això és un grup que, de quin tipus? El com. Vale? Bueno. Eixe és el famós colesterol. El colesterol on el puc trobar? Formant part de les membranes plasmàtiques. Quan li donem tan mal nom al colesterol, no hem d'oblidar que sense el colesterol tindríem greus problemes. No tindríem unes membranes plasmàtiques com cal, ni podríem d'ahir derivar-se vitamines, ni podríem derivar-se hormones. Per tant, el colesterol és necessari i que no el vegem en tan mals ulls com a vegades ens el presenten. Ja comentarem més endavant de com per a ser transportat aquest colesterol per la sang s'ajunten unes proteïnes o unes altres i a vegades segons en qui s'ajunta pot crear més problemes o menys. Però fins i tot i així, l'anomenat colesterol dolent, hi ha alguns científics que ja no el veuen tan mal, tan roïn, ni creuen que sigui tan bo tindre un nivell de colesterol baix. Si bé la comunitat científica majoritàriament segueix un camí, hi ha alguns científics de bastant renom que també estan posant en dubte algunes coses que diuen dolentes sobre el colesterol. Bien. Bueno, ahí en
en aquesta època de llei que vos he posat, vos diu, posa, el grup A li dona un caràcter amfipàtic. No he dit, crec que no sé si ho vaig dir l'altre dia o què. Aquestes molècules que tenen part polar i part apolar, en algun moment vaig dir que eren molècules amfipàtiques o no? És que no sé si ho he dit. Són molècules amfipàtiques perquè tenen una part polar i una part apolar, una part hidròfila i una part hidròfoba. Si no ho havia dit, ho recalque ara. Però el colesterol també té aquesta característica, també se la pot considerar una molècula amfipàtica. Doncs en conjunt, si jo no posara això, diríeu que sí o que no. Si això no ho tinguera, en conjunt, excepte aquest tros d'aquí, el grup alcohol, consideraríem una molècula ambos, zona polar i zona apolar? Què opineu? No, pràcticament què diríem? Que quasi tot el colesterol com és? A, polar o polar? No falleu, per favor, Apolar. I només aquesta part d'aquí és polar, només aquesta part. Per tant, i en això acaba. Si jo este colesterol l'agrada soltar en companyia dels que he vist abans, com es col·locaria aquest colesterol? La part del grup alcohol, on es col·locaria? En companyia de la part polar d'estos o en companyia de la part